Vos volia recordar una cosa que no he pensat a dir avui de matí. Per la gent, si teniu amics o família, bueno, gent que vulgui seguir aquesta trobada per streaming, basta que se connectin a la pàgina nostra de Poc a Poc, i allà és pràcticament a la primera imatge veureu un cartellet, i allà a través de YouTube també se pot poden seguir aquesta trobada en es poc a poc .tv. N'Esteve Humet. Uf, una altra vegada. Jo, aquestes coses em costen molt, us ho ben assegur. Però bé, bueno, m'ho van demanar, doncs aquí estem. A més, després de les aportacions anteriors, m'han deixat tocat, eh? Aquest grup de joves, buf, tremendo, i en John, fantàstic. I sabeu què em passa? Ara ho comentava amb en César. Jo tinc un problema, que és que crec molt en la vida que s'expressa a través nostra, no? Però llavors, clar, t'has de deixar fluir més per l'espontaneïtat. I l'any passat, clar, des de que em van convidar a tornar ara, doncs m'he passat mesos dient i què diràs i què no diràs, clar, amb atenció a aquesta audiència tan nombrosa. I això és perillós, perquè llavors estructures moltes idees, però dius, sí, mira, si l'important és que et deixis fluir a veure què. De tota manera, porto la meva xuleta, eh? Vol dir que l'he preparada una mica. I després passa que després, quan m'ho rellegeixo, dic, oh, això t'ho has deixat, això també, però que surti el que surti. Mireu, jo volia començar parlant d'un sant hindú que a mi m'ha marcat molt, que és en Ramana Maharshi. No sé si algú de vosaltres ja el coneix. I aquest home seria l'exponent del segle XX més conegut i més important de tota una tradició dintre l'hinduisme que li diuen el Vedanta Advaita. I el que us volia compartir era com ell, quan era jove, als 17 anys, diu que estava sol. Ell ho va explicar després, ja al cap de molts anys, aquesta història. Estava sol a casa seva, a dalt, en el pis, i estava llegint, sembla ser, històries de vides dels sants del país Tamil, del Tamil Nadu, de l'estat on ell vivia, al sud de l'Índia. I amb aquestes diu que li va venir la sensació de que es moria, però molt intensa. I va dir, bé, doncs em moro. I en comptes de fugir, com hauria fet poder un altre jove, un altre adolescent, i anar a buscar els amics per sortir d'aquesta por, ell va dir, afronto la meva mort. I es va estirar i va com a escenificar la seva pròpia mort. I diu, deixo que aquest cos es mori. Llavors, què va fer? Es va com desidentificar interiorment del seu propi cos, no? Però se'n va adonar que encara no era mort, perquè ell estava encara doncs, pensant, sentint, i diu, també això deixo que es mori. Ai, aquí ja la cosa es comença a complicar, perquè què queda? I ell ho va afrontar, doncs m'afluixo, m'amollo, deixo anar, què queda? I llavors explica ell com la seva consciència es va expandir i es va com percebre com si ell siguin el tot, no? Com si es perdés en un tot. Havia perdut el límit que el tancava en un jo individual per descobrir-se el tot, no?
I això va ser després la seva crida permanent, no? Entrar en aquesta consciència i viure-ho i irradiar-ho. Bé, llavors, ell precisament, el seu mètode de diguem-ho així, el seu ensenyament era el que en deia la indagació del jo. Demana't qui ets tu, en profunditat. I t'adonaràs que no només ets el cos en el qual vius i t'expresses, no només ets la teva psicologia, el teu inconscient, la teva imaginació, tot el teu món psicològic, la teva ànima, la teva psique, sinó que ets molt més que això. Bé, i això jo ho connecto també amb una altra cosa que m'ha servit molt, que és, abans de marxar, l'any passat ja us parlava d'un ermità que a mi em va influir molt, que va ser com el meu mestre, que em va introduir tot aquest món, que estava a Montserrat en una cova. I abans de marxar cap al Japó, doncs un altre ermità portuguès que havia anat a prendre al seu costat li va dir: pare Estanislau, fes-me'n com un resum de tot el teu aprenentatge, de tot el teu ensenyament. I van estar xerrant unes hores. I arrel d'això, el portuguès va fer com un disseny que a mi m'ha servit molt, com un resum del que vam parlar amb l'ermita. I era com ell ho expressava, el portuguès, com en deia la corba del silenci. Diu, la vida és com un moviment simultani en dues direccions. La vida en profunditat, tal com la vivia aquest ermita o com la volia transmetre. Diu, un moviment de desidentificació, de no enganxament ni en el teu cos, ni en el teu psiquisme, ni tan sols en el teu jo individual, al qual li posem un nom, i que fa com la línia de fons de la nostra història que va canviant, en el meu cas seria de l'Esteve, no? Doncs, adonar-te'n que tu ets quelcom, alguna cosa més que tot això, i entrar en aquest, fer aquest pas de morir en vida, per parlar així, no? I que realment fa por, perquè sents que hi ha un jo que sap que perd el control si fa aquest pas, i que a partir d'ara el control ja no ho tindrà ell, el jo tancat en ell mateix, en els seus projectes, en els seus desitjos o en les seves pors. I aquest és el gran pas. Per tant, entres en el silenci. Alguns diuen l'ésser, altres l'absolut, la vida, l'univers, Déu, digueu-li com vulgueu. Una realitat que està més enllà de tot i que et fa saber ser connectat amb tot. Tu ho ets tot. Però després, clar, la realitat és que tu estàs en aquest nivell de consciència, però després t'adones, saps que ets això, que és únic, ho dic en neutre, els orientals ho expressen en majúscula, però que s'expressa, viu, pren una individualitat, una ànima individual, una psicologia amb les seves neurosis, amb les seves pobreses, amb els seus aprenentatges, amb els seus errors, i pren un cos també individual amb tota la seva limitació. I que aquesta és l'aventura de la vida. Un únic jo, però que s'expressa com en un jardí amb moltes flors, cada una diferent, amb moltes individualitats. I llavors ja, quan mires els altres, l'altre, ho dèiem també l'any passat, si recordeu, ja no és només l'altre. L'altre és l'expressió del mateix jo que s'expressa en tu. I per tant, saps que si fas mal a l'altre, te'l fas tu. Jo abans, quan sentia aquests joves, i sentia, em sembla que es deia Eric, oi, que havia, que, no sé si es deia, bueno, aquest noi,
Eh? Eric, sí. Doncs, quan parlava i l'altre explicant això de la telepatia de les plantes, m'emocionava perquè deia, és que és això, és important que ens desvetllem aquesta consciència de no dualitat, diguem-ho d'unitat, però l'expressió oriental és no dualitat, no som dos. Podem ser dos, l'arbre i jo, en tant que individus, el moix i jo, el ca i jo, cada persona i jo, podem ser dos, però hi ha una realitat que ens uneix. Llavors, el moment actual, jo diria, és un moment fonamental, tremendament exigent, en què ens desvetllem aquesta consciència de no dualitat. Perquè una cultura construïda des de la raó, com la que hem construït i estem construint nosaltres, que és molt bona, que té molts valors, però és curta, es queda curta. I per això ens ha portat a tots els problemes ecològics amb què ens trobem avui dia. No hem respectat la natura, no hem respectat un creixement adequat i simultani, no hem respectat els altres, només hem mirat per nosaltres, pel nostre grup, pels nostres. No dic que no hàgim de mirar cada un de nosaltres per les pròpies famílies, per la conservació del teu propi individu, naturalment que sí, però ho hem de fer amb consciència de comunitat, de caminar junts. O ens salvem junts, o aquí no se salva nadie, us ho diré ben clar. Podràs creure, però a la llarga, vull dir, quan tu vols menjar-te el pastís tot tu, des de fora diuen, tu, que jo també hi soc i també vull participar del pastís. I llavors ja podem posar fronteres, que fins que aquí no fem un creixement col·lectiu, la cosa no anirà endavant. Però això no ho farem si no estem desperts aquesta consciència d'unitat de fons, no? I això és molt important, això és molt important, perquè és, en l'educació, aquí davant de tants mestres, doncs, com educar els joves amb aquesta doble dinàmica, no? Acompanyar cada jove en el seu misteri, cada infant en el seu misteri, cada nin és únic. I clar, llavors dius, això, l'aportació que hi ha hagut abans, des d'allà al fons, que deia, abans que mestre, jo sóc mare, sóc tieta, sóc esposa, és això, vull dir, cada un de nosaltres no donarem res que no visquem. Si volem crear, transmetre la riquesa del misteri de cada un de nosaltres, que som vida expressada en un individu, primer ho hem de viure. Si ho vivim, com que haurem d'haver après a manejar-nos amb el propi misteri, qui sóc jo en el món? Recordeu, l'any passat us parlava de l'aigua, que els peixos, hi ha moltes varietats de peixos, i que cada espècie necessita el seu aigua particular, amb una determinada salinitat, pressió, temperatura. En definitiva, aquesta és la nostra aventura individual de cada un de nosaltres. Quin és el meu lloc en el món? Com jo expresso la vida? I això no se sap d'una vegada per sempre. Això és evolutiu i demana una actitud d'escolta permanent, de pobresa permanent, de rendició permanent a la totalitat. I demana un estat permanent també d'atenció, que molt sovint, almenys jo, no tinc perquè estic excessivament en la meva ment, no? Doncs, a la mesura que hem hagut d'aprendre a descobrir el propi misteri i ho anem fent,
ens serà molt més fàcil també mirar l'altre i poder com intuir el seu propi misteri, si més no respectar-lo, si més no acompanyar-lo amb admiració. Ara em ve al cap la pregària que tenen els de l'Arca, aquesta comunitat que va fundar l'Anza del Basto. Recordeu, l'any passat us deia, l'Anza del Basto deia, en la vida, un deixeble d'en Gandhi, deia, en la vida només hi ha dues actituds bàsiques, deia, aquesta o aquesta. Recordeu que l'any passat ho deia, a mi això m'ha quedat per sempre. Doncs l'Anza del Basto, la comunitat que va crear, en la pregària que feien abans de menjar, i la feien algunes vegades al dia, deien, dóna'm, Senyor, el respecte meravellat per tot el que viu. Aquesta frase a mi m'ha quedat sempre. El respecte meravellat per tot el que viu, per les plantes, pels animals i els mestres també pels vostres infants, pels vostres joves. Llavors, clar, si un es mou amb aquesta actitud, què és el que aquests al·lots deien? L'amor. I què és l'amor, en majúscula? La consciència de no dualitat, tot és molt més fàcil. Tot és molt més fàcil. Jo m'emociono parlant d'aquestes coses. No, respectar el misteri de cada individu i contemplar-lo meravellats. Llavors actues ja no tant, és evident, ho deien ells mateixos, parlant de les dos tipus d'escola que s'havien de complementar, és evident que has de donar continguts, que has de donar informació, però també és molt evident que el teu alumne, el teu fill, el teu amic, aprendrà de tu per osmosi, no només la informació que li donguis. Els infants aprenen per osmosi, com la planta aquesta que deia que tenia telepatia. No, simplement que les plantes estan connectades, els humans no. Si estem massa en el cap, ens desconnectem. Doncs els infants perceben per osmosi. Llavors, la força que té la presència és molt més gran que tota la riquesa que puguem donar de continguts, no? I, no ho sé, ara estic dient d'una manera molt desordenada tot el que havia preparat ordenadament, però mira, em sento fluint. I, sí, ah, sí, sí, això, erudició versus saviesa, no? O junt amb saviesa. L'erudició no està de més, però no fomentem només erudició, que és coneixement en extensió, multiplicitat. Desvetllem i treballem també la saviesa, que és coneixement en profunditat, que simplifica. Jo sentia en John i deia, aquest home realment ha fet l'evolució de ser un erudit, de la universitat, a ser savi, a començar a mirar les coses amb ulls de profunditat i demanar-se el sentit de la realitat, del dia a dia, de la feina, del buscar feina, de la qualitat de vida. Veus, ell les respostes les ha trobades des de la saviesa. Això ens obliga a viure amb una actitud permanent d'humilitat i de pobresa, perquè sempre et mous amb un dir, em sembla que va per aquí, però sempre donant la darrera paraula a un més enllà que saps que és en el qual tu flueixes. I cada vegada que et trobes davant d'una dificultat, jo no sóc mestre, treballo en el terreny més terapèutic, en psicologia, doncs també el respecte que em fa cada persona que ve, no? El misteri d'aquesta història. Llavors jo només m'he donat de compartir un punt d'aquesta línia,
però en el meu cor haig de començar a intuir, a obrir-me, a saber que aquella persona té una línia i la seva vida té un sentit. Llavors, l'acompanyament des d'aquesta actitud no el fas només des de l'erudició, la tècnica que tu puguis haver après, sinó que la fas també des d'un cor que intenta sintonitzar present a present des de la pobresa. Llavors, funciones des de la intuïció i et sents, i des del que en diríem, la inspiració, enteneu? Llavors, no podem menys tenir aquesta manera de funcionar, que no és còmode per l'ego, perquè l'ego vol seguretats. És aquests mesos que m'he passat jo pensant què diré, i pensant, això ho haig de dir a casa. Jo visc a Vinya Gual i tinc des de una caseta petita al camp i tinc 70 metres fins a la barrera. I al dematí em descalço i camino amunt i avall. Intento meditar amb dos bastons també. I llavors era l'estona que em venia al cap la xerrada aquesta famosa, però és perillosíssim això, perquè veus que s'acosti i això et genera inquietud. I anava, ai, això ho has de dir, això ho has de dir. I al final dius, mira, escolta, en definitiva, no busquis seguretats. En la vida tots vivim, el que jo dic, anant amb una sabata i una espardenya. Tots vivim sentint-nos molt rics i al mateix temps sentint-nos molt pobres. I aquesta dialèctica és molt important, i és molt sana, i és molt higiènica, perquè llavors no permet que l'ego es reforci a partir de seguretats. Ja s'encarrega la vida de trencar-te les seguretats, a través de la malaltia, a través de pèrdues de tota mena, a través de la mateixa mort que contemplem de vegades en gent molt propera. I llavors tot això et desestructura i va tan bé, perquè llavors et saps peregrí, no et saps protagonista. Com anem de temps? Ja, sí? A veure, deixeu-me mirar, malgrat tot, que després em sap greu perquè dic, ui, t'has deixat moltes coses. I sí, això em sembla important. No, de cara als joves, i és que ho deien tan bé que en definitiva jo pensava, per què xerraràs tu si ja ho diuen, ho estan dient tot ells, quan parlàvem de l'empoderamiento. Perquè dius, clar, quin és el secret de l'acompanyament? I això a mi em serveix molt en teràpia. Que la persona cregui en si mateixa, que cregui en si mateixa, en els seus recursos, que cregui en la seva riquesa, però no des d'un jo, sinó que cregui en la vida que l'ha fet ric, que l'ha fet rica, no? I que simultàniament, i d'aquí ve, per això he començat parlant d'aquesta consciència no dual, simultàniament confiar profundament, plenament en la vida. Si viu aquesta dialèctica de crec en la vida que ho porta tot i que és harmònica, malgrat que nosaltres tantes vegades esgarrem la mateixa creació, tot i que la creació està marcada per la limitació, però que d'alguna manera hi ha una harmonia que si tu entres en aquesta dinàmica, doncs trobaràs el teu aigua, no? Doncs si l'adult o l'infant o el jove, cadascú amb la psicologia del seu moment, creu en ell mateix i creu en la vida que el porta, ja està. Aquest és el camí. No cal que ens ho donguin tot solucionat, cal que ens donguin els estris, la canya de pescar, que ens ensenyarà a funcionar la vida. Llavors, educar-lo en el silenci. Clar, com ajudar el jove, el nin, a anar a fons
en un món saturat d'informació, saturat de soroll, diguem-ho així, que entra pel mental, que entra pel cap. Llavors, si no eduquem també a la capacitat d'interioritat, se li farà molt difícil. Molt interessant els qui en l'educació ja incorporen el treball en la natura. Per què? Perquè la natura està en silenci. No cal només educar el silenci a través de la meditació. I crec, ara he posat la mà així perquè em sentix, vull dir, i crec i ho faig, i m'agrada i em serveix. Però hi ha moltes maneres d'introduir el silenci. Un amic meu, que ho és de tota la vida, és el que jo en dic, un germà d'ànima, ell explica, quan era escolta, Boy Scout, com el bé que li va fer als seus 15 anys, el seu cap de grup, que era ja un home més adult, diu, quan érem a fora la natura, diu, recordo que les nits ens deia, escolteu el silenci de la nit. I ell deia, aquell home a mi em va obrir les portes del silenci. I després aquest amic realment ha sigut un gran home de profund, no? Contemplatiu de veritat. Doncs, veieu, ell va ser introduït al silenci, clar, però per poder-ho fer primer hem d'haver-ho descobert nosaltres, els adults. I en aquest sentit la natura hi ajuda. La natura, tot... sí, les ciutats són tan múltiples, tan soroll, tan moviment. La tècnica, ja dic, és una riquesa, però l'harmonia, la simplicitat que dona la natura hi ajuda molt. Jo no sé quina hora ets d'acabar, però encara aquí tinc cosa. 5 minuts? Doncs deixeu-me recordar aquelles que jo em deia paradoxes, que deia l'any passat, perquè a mi m'ajuden molt per adonar-me'n del que és la nostra existència. Ja ho deia l'any passat, no? Que deia, la nostra existència és una tensió entre la individualitat i la totalitat, no? D'això ja n'hem parlat tota l'estona, no? És una tensió entre el temps i l'eternitat. El temps entès com això, la durada en la qual s'expressa la nostra aventura individual. Doncs, que és bo tenir-ho en compte, és bo aprofitar la saviesa i les experiències del passat, ja que ho hem viscut, els aprenentatges. És bo tenir direcció de futur, tenir objectius que ens engresquin, que ens il·lusionin, però, en definitiva, l'única realitat real que tenim és ara. Viure aquesta, i com més intensament visquem l'ara, més harmònicament es anirà fent el nostre camí del futur, no? Aquesta tensió, una altra paradoxa interessant. Després, la de l'espai. Ja que ens movem a la categoria de temps i espai, en tant que éssers creats, doncs, la categoria espai. Vivim limitats, psicològicament, pel nostre espai físic, pel nostre espai, si voleu, familiar, laboral, però descobrir també que som molt més que això, que la nostra consciència, com la d'aquell jove en Ramana, que us deia al principi, es pugui saber també tot. L'espai que perd la por a expandir-se fins a l'infinit i descobrir-se després d'haver passat la por a una certa mort, que dius, ai, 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 què passarà? Descobrir que el que queda quan aquest cos d'alguna manera desapareix o quan tu vas més enllà, és tot. Aquesta dialèctica també crec que és molt interessant. Després,
desidentificació, encarnació, allò que ja us he anunciat al principi. I després m'agrada molt també aquesta paradoxa, buidament plenitud. Cerquem la plenitud per acumulació. Em penso que tenint més estaré més ple, em sentiré més ple. I cerco més dobbers, més persones al meu entorn, més prestigi, més el que vulgueu, més objectes materials, més plaer, i m'adono que no funciona. I és una cursa, és un autèntic infern, perquè és una cursa que mai s'acaba. Quan tingui allò seré feliç. Ho tinc, no, ja no és això, és allò altre. Quan en realitat el camí de la felicitat és just a l'inrevés, el desapego, no? Que diuen, el desenganxament. Si tu et buides per dintre, aquí trobaràs la plenitud, com la perla preciosa de fons, no? I llavors, doncs, per tant, t'adones que el camí que de veritat ens omple és el del buidament. Això pot sonar una mica com esotèric o místic, però els que sou pares sabeu molt bé què vol dir buidar-se. Passar nits sense dormir, quan els infants són petits o quan ja no són tan petits i estan malalts. Quan tu has d'acceptar l'altre tal com és en les relacions de parella, les relacions d'amistat, tot això ja són buidaments de l'ego. Hi ha tants camins de buidar-se. Els orientals, i a mi m'ha servit molt això, parlen de tres camins, diuen el camí de la... i que són complementaris, Diuen el camí del coneixement, en diuen el jnana, que és el de la discriminació, que estaria en la línia de lo d'en Ramana. Quan tu et poses, és el camí més vinculat a la meditació, aquesta tipus oriental, tipus zen, o el mindfulness, o aquestes tècniques, en què tu et poses i dius, bé, qui sóc jo? I dius, ei, no, aquestes imatges que em venen, neti, diuen els orientals en sànscrit. No és això. I llavors, aquest problema que tinc, no, vés més enllà. I vas com tu, conscientment, anant més enllà i cercant allò que el teu ego percep com a buit. Aquest és el camí de la meditació, el camí del jnana, no? Del coneixement, de la discriminació, del discerniment. L'altre camí seria el de l'acció desinteressada, que és aquest que ara jo us deia, no? Tots tenim la vida i quan ens fem un projecte, doncs cerquem objectius que ens engresquen, que ens animen, creem estratègies, mirem recursos, Tot això està molt bé, però està molt bé si ho fem fluint, tranquils, en pau, confiats, sabent que és la vida que s'expressa en tu, i això costa molt, perquè ens enganxem al propi projecte. Ja no és l'acció desinteressada, és l'acció molt interessada. Si ens surt bé i ens aplaudeixen, buah, l'ego. Però si ens surt malament i ens critiquen, depressió. Llavors dius, ni una cosa ni l'altra, som servents inútils. He fet el que tocava, anar a dir la margan dulce. Si la cosa va bé, estàs content. Si no va tan bé, dius, mira, ja n'aprendré més, alguna cosa n'haig d'aprendre. Fer això costa, no sé si em doneu la raó, a mi em costa. M'enteneu? Em diuen el karma amarga. Amarga vol dir camí, no? El camí de l'acció desinteressada. I el tercer camí que diuen ells seria el devocional. Seria el camí que s'expressa més en el marc dels llenguatges religiosos, que volen, doncs, d'alguna manera comunicar l'experiència fundant del fundador de la religió, que és aquesta experiència d'un més enllà del qual saps que no en pots parlar, però que vols compartir-ho i vols ajudar l'altre que ho visqui. I com ho has de fer?
creant llenguatge a partir del marc cultural en què l'altre es mou. I crees també pautes i rituals i d'alguna manera inclús un imaginatiu que reflecteixi aquest absolut desconegut. Perquè, com som éssers en relació, doncs puguis relacionar-te com un tu de diàleg. I llavors et crees el que en diríem un Déu o una imatge de Déu, moltes vegades que respon a una certa projecció, deixeu-me dir la paraula, antropomòrfica, a imatge i semblança del que jo sóc. I llavors doncs m'hi relaciono amb ell. Però tard o d'hora aquesta imatge falla. Llavors venen les noches, que diu Sant Joan de la Creu, la noche de los sentidos. Oh, al principi m'engrescava, m'animava la religió, i ara ja la trobo avorrida. Oh, no, és que això és el que es tracta, que no t'hi enganxis. I, oh, és que el Déu en el qual jo creia m'ha abandonat, no m'escolta, no em fa cas, em falla. Si Déu és bo, per què permet els grans interrogants? Oh, és que, i per què pretenies tu saber què és o què no és això? Tu calla i obre't i a veure què passa. Però això costa, la noche de l'alma, que diu Sant Joan de la Creu. Doncs bé, hem de passar per aquestes nits, no? I aquest és el camí devocional. Aquell camí que s'inicia amb un jo i un tu, de diàleg, però que al final acaba en què el jo aquest petit que prega i que tal calla i es rendeix, i el tu aquest al qual t'adreçaves es difumina i tot queda dissolt en un únic jo. Ara sí que m'avisen. Bé, gràcies per l'atenció. Tantes coses. Bueno, farem un canvi, perquè ara són la una i era el torn d'en Satish, i deixem en Mikhail Petrovich per des cap vespre, a les 3:30. Començarem amb ell. El que volia dir, antes de que pugi en Satish, és que tenim aquí una primícia mundial, perquè ni siquiera està editat en anglès. És la primera edició del seu nou llibre, que es diu en anglès Elegant Simplicity, i que han traduït en el castellà Simplicitat Elegante. Aquest llibre el trobareu aquí de fora, i en Satish s'ha oferit entre la 1:30 i les 3:30 a firmar llibres, si voleu. Satish Kumar. Okay. Maybe I will also sit down. Okay. Thank you very much. Sí, simplicitat elegant. Però abans de parlar de simplicitat elegant, m'agradaria dir que la idea de simplicitat elegant me va venir quan vaig venir a Mallorca. Així que moltes gràcies a Mallorca per donar-me aquest títol del llibre. He vingut a Mallorca 14 vegades. He vingut aquí més que a qualsevol altre país. I això gràcies a en Guillem. La primera vegada que em va telefonar, fa 14 anys, em va dir
som un dissenyador de sabates, jo tinc un dissenyador de sabates, que me crida, no sé molt bé per què. I va dir, sí, no, no, però vull que venguis a Camper i parlar amb els, la gent que fa les nostres sabates. En aquella època jo coneixia Schumacher. Schumacher, o algú que no és Schumacher, Schumacher en alemany vol dir algú que fa sabates, sabater. Així jo deia, som un amic de Schumacher, però a més és un sabater de nom. Però Guillem és un sabater de veritat, fa sabates de veritat. Així que vaig acceptar la seva convidada i la primera vegada que vaig venir va ser per parlar a la Fundació Camper. I després ens vàrem convertir en tants bons amics que en Guillem m'ha estat convidant una i altra vegada. Primer teníem conferències a casa seva. 100 persones, 80 persones a casa seva. Tots allà, tots junts a casa seva. I després vam decidir, no, hem de parlar a un grup més ample de gent, més nombrós. I vam començar amb aquestes jornades fa alguns anys. I costa molt de temps, energia, feina, devoció, compromís a organitzar aquestes jornades. Així que voldria donar les gràcies a en Guillem per la seva devoció, temps, determinació i compromís. Perquè organitzar una conferència així és molt de feina. Tenim problemes, alts i baixos, no tenim fons, no, massa tenim massa diners, això no passa mai. I a continuar fent-ho. I també voldria donar-vos les gràcies a tots vosaltres. Si vosaltres no venguéssiu aquí, si no tinguéssim la vostra participació, ja no tindríem lloc. Així que gràcies per venir un any rere l'altre per recolzar-nos en aquestes jornades. Moltes gràcies. Bé, ara passant a la idea de simplicitat elegant. És una idea dels nostres temps. Ara, en l'actualitat, l'educació se dedica no a la simplicitat, no. L'educació ara el que vol és complicar-nos la vida. Albert Einstein deia que qualsevol loco pot fer les coses complicades. Però hi ha que ser geni. O qualsevol benet per fer les coses complicades, perquè ser un geni per fer les coses senzilles. Així que ara el que volem és crear un món de genis, no de persones al·locades o benetes, un món de persones que són un geni. Així que perquè fer la vida senzilla han de ser genis. Sembla fàcil, senzill, però la senzillesa és complexa. La senzillesa requereix atenció, conscienciació, saber quan prou és prou. En Lao Tzu, el filòsof xinès del Tao Te Ching, que va viure l'època de Buda, Lao Tzu, deia quan algú sap, quan tu saps que prou és prou, ja tens prou. Tenim el sol, tenim les estrelles, tenim la lluna, tenim el jazz, la terra, la mar, els rius. I amor, què més volem? L'únic que hem de saber és que tenim prou. I quan ja ho sabem, ja tenim prou. Quan sabem que tenim prou, ja tenim prou. Però quan no ho sabem, quan no sabem que prou és prou, què més volen tenir? Poden tenir 10 cases, 10 cotxes, 10 televisors, 10 ordenadors, 10 iPhones... Deu de tot, o més. Però mai sereu feliços. La clau de la felicitat és estar satisfets amb el que tenim. Saber que el que basta, basta, prou és prou. I això és el que falta en l'autoritat en el nostre món modern. Quan tens? Pues necessites el doble. El creixement econòmic és el... l'eslògan dels nostres temps. Sempre més i més creixement econòmic. Ningú parla de creixement en felicitat, en benestar, creixement en imaginació, creixement en poesia, creixement en música, en jardins, en flors. No, només el creixement és diners, diners, diners. Així que no és un creixement econòmic, és un creixement de diners. No vivim a un món de l'economia. Vivim al món de més diners. Així que hem d'entendre
que el creixement econòmic. La idea de creixement econòmic és una idea que ha de quedar desfasada, obsoleta. Ens hem de desfer d'aquesta idea. No volem creixement econòmic, volem un cicle econòmic. Economia cíclica. L'economia de la natura és cíclica. Plantam una llavor, la llavor creixerà, se convertirà en un arbre, l'arbre tindrà fruites i flors i fruit, i després aquestes flors i aquestes fulles i cauran a la terra, algunes els menjarem, algunes tornant a la terra, i la fruita i les fulles tornant a la terra, tornant a la part de l'arbre, del tronc, i tornant a créixer de nou, tornant a tenir de nou les fulles, les flors, les fruites. És un cicle. És el cicle de les estacions, el cicle del temps, el cicle de la vida. És un cicle, una mandala, la meditació. Cicles. És un cicle. Així que en lloc de creixement econòmic, hem de comptar amb una economia cíclica. Aquest és el missatge d'aquesta simplicitat elegant. I tinc un capítol en aquest llibre damunt educació i aprenentatge. I vam començar al Col·legi Schumacher per establir un nou tipus d'educació on no eduquem els nostres fills a ser part d'aquest sistema econòmic o d'aquest sistema de mercat o del sistema de llocs de feina. Educació per llocs de feina. Aquest és el lema del nostre sistema educatiu modern. Educació per llocs de feina. Però en aquesta conferència que ha organitzat Guillem no és educació per llocs de feina, és educació per la vida. I en aquests col·legis Schumacher van començar cada un any quan els estudiants acaben els seus estudis i tornen al món. Jo els dono una darrera xerrada. I sempre em diuen, quin és el missatge final després de tot un any? Ara sortim a aquest món tan exterior, el món ample i gran. Com podem anar cap a aquest món? I només dic una cosa, el que més important. El més important que dic és que quan aneu al món, no cerqueu un lloc de feina. No cerqueu una feina. Creeu la vostra pròpia feina. Heu de ser autosuficients, com deia en John abans. Heu de poder sustentar els vostres mateixos i emplear imaginació i creativitat. Perquè quan teniu una feina sou part d'aquest cicle de creixement econòmic. No és un cicle tan sols, és un creixement. I sou part d'aquest mercat. I sou part d'aquestes empreses, negocis, indústries, governs, militars, qualsevol lloc. Qualsevol lloc de feina, si hi ha un lloc de feina que vos destruirà la vostra ànima, el vostre esperit, el medi ambient, agafant sempre de la natura, destruint les selves, els combustibles, els fertilitzants, qualsevol empresa on tinguis un lloc de feina, aquesta feina serà destructiva. I aquestes empreses, aquestes feines, els ha de gent, gent molt educada. Així que l'educació universitària, en especial, no és part de la solució, és part del problema. Tots els problemes que tenim avui en el món els crea gent amb molta educació. Les guerres. La guerra a Iraq. Qui és que ens va dur allà? En Tony Blair. Tony Blair va anar a Oxford, aquesta gran universitat d'Oxford. Bush, que també ens va dur la guerra, Bush. El que així denominat president Bush. I havia anat a la Universitat de Yale, llicenciat de Yale, una altra universitat famosa. I tots el que gestionen aquestes grans empreses de combustibles fòssils que estan provocant el canvi climàtic, qui són els que el dirigeixen? Gent de molta educació que està guanyant uns salaris enormes per poder destruir el món. Els hi paguen molt per poder destruir la natura. Qui són aquells que gestionen aquestes grans empreses que destrueixen els boscos i les soves? Qui són els que gestionen tots aquests vaixells
que estan atrasant els nostres mars contaminant-lo amb plàstic. Tot això és gent que ha tingut una educació molt elevada. Així que per ara l'educació no és part de la solució, és part del problema. Ara, així que vos demano professors que ensenyeu a aquests nens i nenes, vull que sigueu part de la solució, no part del problema. Com li deia als estudiants de meu col·legi Schumacher, sortiu al món, però no cerqueu un lloc de feina, creeu el vostre lloc de feina. Vull que ensenyeu als nens i nenes que no els estem educant per un lloc de feina, els estem educant per la vida. I com ho podem fer? Totes les coses que ensenyareu, matemàtiques, ciències, geografia, història, totes aquestes assignatures estan bé, estan bé. Però el més important és amor. Han d'estimar els nens, els que estem ensenyant. No són objectes. No són uns recipients buits que han d'omplir amb informació. Són organismes vius. Són éssers vius. Són petits Budes, petits bons Jesusos, petits Mahatma Gandhis, petits Lao Tzu, petits Shakespeare, tots aquests noms que vos puguin venir al cap són aquesta llavor, aquest potencial. Els heu d'estimar a tots els nens i nenes. Tots són un Budes en potència, o un bon Jesús, o un possible Madre Teresa. Tots són, cada un d'ells és un ésser especial i únic. Quan estimem aquests nens i nenes, totes les assignatures d'història, geografia, matemàtiques, ciències, el que sigui que ensenyeu, tot ocuparà el lloc correcte. Però la primera assignatura que hi ha que ensenyar i aprendre i practicar és amor. Però, esclar, no podem estimar a un nen si no ens estimem a nosaltres mateixos. Com va dir Jesús, estimeu el vostre veí com vos estimeu a vosaltres mateixos. I estimar-se un mateix no és una cosa egoista. Estimar-se un mateix no té res a veure amb l'ego. Estimar-se a un mateix és veure que un té la naturalesa d'ésser diví, que també nosaltres som una persona molt especial. Cada professor és un heroi, cada persona és una persona molt especial. Ens hem d'estimar a nosaltres mateixos. I jo m'estimo a mi mateix. I no és una cosa egoista. No t'estic dient m'estima tu, no m'estima, perdó, no t'estic dient m'estima jo i no t'estima tu, o m'estim més a jo que tu, això sí que és ego. Però no es tracta d'això. Penseu que si vos estimeu a vosaltres mateixos, podeu estimar en els altres. I ser un professor és una cosa meravellosa, té molt de mèrit. Podeu sentir-vos orgullosos. En aquest cas, està bé sentir-se orgullós. Però heu de pensar que l'ensenyança no ha de ser només una professió, no és per fer diners, sinó que és una vocació. Per tant, si vos estimeu a vosaltres mateixos, si estimeu en els nens, estimareu el tema que estàu ensenyant, ja sigui matemàtica, ciència, llengua, el que sigui. Per tant, estimar el nen, estimar-se el mateix, estimar el tema, aleshores, amb aquestes tres coses acabarem estimant tot el món al nostre voltant. Hem vist imatges aquí precioses de música, pau, naturalesa, precioses imatges. Hem d'estimar la naturalesa, les coses belles. A mi algú de l'audiència m'ha duit un bol de quequis. Quina meravella, m'encanten els quequis. M'encanta la fruita. Avui en Guillem m'ha donat un suc de magrana. Oh, que bo! Quina meravella, la naturalesa, el que mos dona. És meravellós estimar la naturalesa. Però els diners no vos faran feliços, els diners no vos faran, no vos convertiran en un bon mestre, no faran que els vostres fills siguin ni un Buda, ni un Mahatma Gandhi, ni una Mare Teresa, ni res de tot això. Per tant, els diners no han de ser l'objectiu. Els diners no han de ser el vostre mestre. El que obteniu com a paga a final de mes no és més que un producte paral·lel. Però
la recompensa, l'autèntica recompensa, és l'amor que sentim amb el que fem, el que ens estimem a nosaltres, els nens, el tema que ensenyam, que estimem la naturalesa, els arbres, el mar, les muntanyes. Mallorca és un puesto preciós, amb uns arbres, unes muntanyes, un mar, un sol i un cel impressionants. No l'espanyeu amb més hotels i més turistes i volguent més diners. Protegiu el que teniu i deixeu que tots els que venguin a Mallorca venguin com a peregrins, no com a turistes. Els peregrins venen a celebrar, no a agafar, perquè els turistes venen i volen unes vacacions per ells, que disfrutin ells en un bon hotel, en un bon restaurant. Els turistes parteixen des d'una experiència egoista, però els peregrins celebren a la gent, a la naturalesa, a tot. I és important que nosaltres estimem des d'aquest sentit, en aquest sentit, perquè l'amor pot crear una nova generació de persones. De persones com aquests joves que estaven aquí asseguts. Ells són els herois. Ells tenen una nova consciència. Ells saben quin tipus de món volen crear. Volem que el futur estigui en les seves mans. I és la vostra responsabilitat crear joves d'aquesta naturalesa que superaran el seu ego o que estaran per damunt del seu ego i estimaran el món i faran que el món sigui un lloc meravellós. Perquè quan els nens fan alguna cosa, es converteixen en poetes, perquè l'educació és de la ment, del cor i de la mà, de fer, d'actuar. Perquè poeta, per exemple, no només significa una persona que sap escriure coses meravelloses en un tros de paper. Òbviament, saben fer això amb el seu ment, la seva ment, el seu cor i la seva mà, amb la seva creativitat. Però qualsevol cosa que se faci des del cor, la ment, la creativitat, amb la mà, si es fa amb amor, es converteix en poetria, en poesia, perdó. Aquest edifici és poesia, un jardí és poesia, un bon menjar és poesia, amb els seus olors i colors i l'aspecte que té i el gust que té. Això és poesia, no només poesia a un llibre. Si només tenim poesia a un llibre i no la tenim a la taula, aquest llibre no ens alimentarà. Però si tenim poesia en un llibre, però no tenim una casa que mos dona un sostre, no tindrem poesia. És que tot el que hi ha a la nostra vida hauria de ser poesia. Tot es pot convertir en art, amb la imaginació, el que ens posem, els que mengem, tot. En canvi, estem centrats en producció massiva. Això no és poesia. No s'ha de fer producció massiva, sinó producció per les masses. O sigui, que les masses totes participen en fer. Això va dir Gandhi. Perquè aquestes mans tenen el poder màgic de la transformació. És increïble el que poden fer aquestes mans. Aquestes mans poden agafar un tros de fang i convertir-ho en una gerra preciosa. O agafar un tros de fusta i fer un moble preciós. O agafar una pedra i fer una escultura meravellosa d'en Buda o de Jesús o del que vulgueu. Tota aquesta feina la poden fer aquestes dues mans. Però des del moment que les escoles no ensenyen als nens a fer servir les mans, no podem arribar a això. Només els ensenyen a utilitzar el seu iPhone amb els dos pulgars, però tenim 10 dits, no 2, i els hem de fer servir per construir, per fer el que hem de mester, com ha dit en John, per fer la casa, per fer el jardí, l'hort, per crear la nostra roba, per construir la nostra església, pel temple, per tot.
Què farem si perdem les nostres mans? Un dels problemes, perills més greus que té el món és la robòtica i la intel·ligència artificial. Nosaltres tenim una gran intel·ligència, però només empleem un 5 o 10%. Un 90-95% de la intel·ligència humana no se fa servir, està dormida, està allà, tirada. I nosaltres no l'empleem i anem a cercar l'intel·ligència artificial? Com us està passant realment? Què li passa al nostre món? I, per tant, jo penso que els mestres són els pioners per crear la nova revolució. Vosaltres sou pioners. Heu de ser conscients de que teniu un paper molt important. Vosaltres sou els revolucionaris de la consciència, de les idees, de viure en el món en una forma artística i poètica, perquè el món pugui ser, com ha dit en John, un paradís. I pot ser un paradís si canviem la nostra consciència. Però si triem robots, tindrem robots que fan la feina de grangers, d'una sola fàbrica, tot portat per robots. Què estan fent en el món? Ara ja els grangers, els pagesos, no toquen la terra, ja no planten llavors. Saben de tractors i de grans màquines que són conduïdes per robots. Què farem? Convertir els humans en inútils? Els humans no tindran ja utilitat? Tot ho faran els robots i les màquines? I la nostra vida serà un malson si això passa. Per això vull que els mestres s'aplantin i s'aixequin a favor dels humans i no a favor de les màquines. Els científics en l'actualitat estan defensant els robots i la intel·ligència artificial. Jo vull que els mestres s'aixequin en contra d'això i realment lluitin per als humans i que ajudin a desenvolupar la imaginació, la creativitat i la consciència de cada un dels nens que tenen al seu abast. I així podrem aconseguir aquest paradís. Clar que podem fer servir la tecnologia, la podem fer servir per ajudar a l'humà. No estic en contra de la tecnologia. La podem fer servir per ajudar-nos, però no la podem fer servir per substituir l'ésser humà, perquè aleshores tindrem un mal som, o així ho veig jo. I per això m'agradaria que els mestres fossin revolucionaris i que portessin la bandera de la consciència, la creativitat i l'amor, perquè l'amor és la resposta a totes les qüestions. L'amor és màgia. Si cercau la màgia, cercau l'amor, l'amor que hi ha dintre de vosaltres. Estimeu-vos a vosaltres mateixos, estimeu els vostres fills, estimeu els vostres germans, les vostres famílies, amics, a la naturalesa. Nedeu dins un oceà d'amor. Viviu en l'amor. L'amor no és una idea estranya, és la idea més revolucionària i més radical del món. Res pot existir, ni vida, ni ensenyament, ni res, si no hi ha amor. El moment que tenim aquest amor que és abundant per a la vida, aleshores podem aconseguir qualsevol cosa. Aquests que treballen per la robòtica, per la intel·ligència artificial, per tots aquests mecanismes, no tenen amor. Els robots no poden estimar. Els robots poden fer una sèrie de funcions, però no poden estimar. Si els científics diguessin poden produir robots que poden estimar, jo diria, vale, pues que en facin de robots. Però l'amor només pot venir de l'ésser humà, del cor de l'ésser. Per això estic en contra de la robòtica, estic en contra de que perdiguem
la nostra font d'amor, la nostra font de creativitat, la nostra capacitat de fer les coses, la nostra intuïció, i per això estic en contra de la robòtica. Per això el meu missatge és molt revolucionari. Esteu amb mi en contra de la robòtica i en pro de la humanitat. Thank you very much. It has... Moltíssimes gràcies. Ha estat un gran plaer poder venir a Mallorca durant 14 anys i això demostra que estim a Mallorca. I vosaltres també heu vengut un cop i un altre, tot i que de vegades me repeteix una i una altra vegada. Així que gràcies per venir i tornar. Gràcies. Vos estim. Que tothom digui junts, I love you. I love you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. And if you want to get a copy of this book, I will go out there by the bookstore. Si voleu una còpia d'aquest llibre, podeu sortir allà de fora a comprar-lo i si el teniu, el vos firmaré encantat. Gràcies. Bueno, mos veiem a les 3:30, si podeu ser puntuals, i començarem amb en Mikhail Petrovich. Gràcies.